La millor cursa de Fórmula 1 que has vist. No, Montjuïc 1971, clar, perquè era la primera. I de MotoGP? Hòstia, n'hi ha moltes, tu, n'hi ha moltes. Però jo et diria que a mi m'agraden molt les curses a Suzuka. Suzuka per mi és un lloc màgic, per motos en el seu moment, per Fórmula 1. No et sabria dir una concreta. Millor pilot de la història de Fórmula 1? No ho sé, probablement Senna. Per mi és Senna barra Schumacher. Per mi són els dos millors. I de motos? Ah, Ángel Nieto, Un circuit? Montjuïc. El pilot que més has admirat? James Hunt, les curses i fora de les curses. Sí, bueno, sí, ja es veurà la pel·lícula. Un moment del motorsport que t'hagi marcat més? La mort de Senna, l'accident de Jules Bianchi, la mort de Mingo Parés a les 24 hores de Montjuïc. I ja per acabar, l'última que et volia fer d'aquest test. Un llibre relacionat amb el món del motor que recomanaries? Molts. La biografia del professor Sid Watkins és altament recomanable. El llibre de Carlos Castellà, Los misterios de Ayrton Senna, altament recomanable. Qualsevol dels llibres del Javier del Arco sobre la història de Montjuïc, que en té dos de mot... Mira, tinc aquí. Tinc aquí darrere, precisament. Qualsevol d'aquests llibres són la Bíblia, són importantíssims. Després també m'agrada molt un llibre que és la biografia de Murray Walker, que és el llegendari comentarista de la televisió anglesa,